Hola a tothom, bona tarda. El lema que enguany ha triat l'Organització Mundial de la Salut per emmarcar aquest Dia Mundial de la Salut Mental arreu del món és Salut Mental, dret humà universal. La salut mental ens afecta a tots i a totes, com a societat. Ja ho hem dit i ho tornarem a dir, però això ha d'esdevenir un dels reptes prioritaris de les polítiques públiques, en tots els àmbits, en tot. En l'àmbit de les polítiques de joventut, situar en el centre de les nostres preocupacions la problemàtica del suïcidi dels nostres joves. La Secretaria de Joventut hi està treballant de manera molt decisiva. Cal canviar les estratègies. I les estratègies també passen per un model de salut mental basat en drets, és el lema d'avui, basat en atenció comunitària, en atenció esglaonada, en atenció integral, social i sanitària, que és un dels reptes que tenim pendents, però sobretot i també tinguent en compte la prevenció i la promoció. Per tant, és l'hora d'enfortir, i vaig acabant, l'atenció a la salut mental. És hora de visibilitzar, de trencar silencis, de trencar estigmes, d'actuar. És hora també d'invertir en la recerca i en la prevenció. Ara veureu que hem creat uns relats amb històries de vida ficcionades, però basades en vivències reals de persones que ens han explicat les vulneracions de drets que han viscut en primera persona. Als 4 anys del Jan veiem que les diferències amb la resta de companys i companyes s'anaven fent més òbvies i, per tant, les necessitats del Jan cada vegada són més demandants. Però pensem que la solució no és portar-lo a un centre especialitzat que engloba moltes patologies diferents i que suposaria un greu pas enrere per ell. Pensem que la solució passa per pressionar, per aconseguir més diners, més recursos per l'escola pública y por hacerla realmente inclusiva. Lo más difícil para nosotras fue el juicio de psiquiatras y otros profesionales y las palabras llenas de prejuicios, paternalismos y desinformadas de las personas con quienes compartíamos el deseo de la aventura de ampliar de nuestra familia. Nos decían que no podíamos iniciar el proceso sin la autorización de nuestros psiquiatras de referencia, que la criatura podria heredar un trastorno mental. Un assistent social del centre em va parlar d'una associació no gaire lluny de casa i quan em va donar l'alta següent vaig començar a assistir a trobades amb altres persones que havien passat per experiències similars. Allà em vaig sentir acompanyada i fins i tot vaig fer amigues estupendes que em van ajudar a estimar-me més i a perdonar-me. Després de mesos de records borrosos, un dia vaig topar-me amb una mesquita i vaig entrar. Aquell gest va canviar el rumb de la meva vida. Els companys em van ajudar i sobretot em van facilitar informacions molt valioses per moure'm en aquell nou món. Dies després em van explicar què era un centre de salut i em van acompanyar a les primeres visites. Allà em van aconsellar assistir a les trobades amb un grup d'ajuda mútua de persones migrades que em va molt bé. Encara em miro al mirall, però ara ja només em peso un cop a la setmana. He entès que si no ho aturo podria acabar en un llit d'hospital com la Míriam, que semblava un esquelet adormit amb tubs per tot arreu. Benvolgudes un any més, tenim l'oportunitat de seguir alçant la veu i celebrant el Dia Mundial de la Salut Mental. Ho fem cada dia, però avui encara més, reivindicant el lema Salut Mental, un dret humà universal. En aquesta lluita totes som imprescindibles i necessitem la col·laboració indispensable de totes les administracions, Generalitat, Diputacions i tots els ens locals de Catalunya. Necessitem més inversió en salut mental, no només en salut. Cal trencar la lògica que el benestar només correspon a un departament i ampliar la mirada. Ens calen polítiques en clau de determinants socials de la salut. Ens cal valentia, lideratge i situar els drets al centre del model d'atenció a les persones i al seu entorn. Prou vulneracions de drets, si us plau. Ens calen fets i realitats concretes i palpables.
Ens cal actuar i fer-ho ràpid. Feliç Dia Mundial de la Salut Mental. Un jilguero mudo reposa en el nido de sus frentes cuando transitan más allá del nunca y el escalofrío se apodera de sus nucas. Los cauces de sus sienes son siempre un temblor de sangre. Los episodios se suceden y certifican el estigma. Solo ellas, solo ellos, solo ellas han aprendido que la verdad y la poesía es lo que no se nombra. ¿Veis? Per acabar l'acte d'avui, volem demanar-vos ajuda per crear entre tots i totes les persones que estem aquí ara un núvol de compromisos pels drets en salut mental. Molt bé. Bueno, sembla que tenim molt clar, sembla que la jornada va calant i que els missatges arriben amb força. Per recordar aquest dia i el lema que ens hi ha portat. Salut mental, un dret humà universal. Bona tarda a tothom i gràcies per venir.